farem una cirurgia d'un tumor d'oïda de mitjana. L'objectiu és fer una cirurgia que diem eh, transcanal endoscòpica exclusivament. Vol dir que treballarem per un corredor natural que és el propi conducte auditiu. Eh, quins avantatges té això? Doncs que el pacient eh, no hem de fer incisions per fora de l'orella, però eh, necessitem també diguem, un recolzament tecnològic. L'endoscop és un sistema d'il·luminació que ens magnifica l'oïda mitjana i ens permet entrar més endins que amb el, que amb el microscopi tradicional, de manera que podem dissecar eh, diríem, eh, sense haver d'eliminar os o, o destruint menys estructures al nostre pas. Per altra banda, el làser el que fa és coagular, és que, és que ens evita el sangrat, que és molt molest en aquestes cirurgies que han de ser molt precises, perquè estem parlant de que tenim estructures molt importants, com la cadena ocicular, l'oïda interna o el nervi facial, que no les volem danyar en aquesta cirurgia. L'avantatge, sobretot, és que la recuperació és pràcticament immediata. Els pacients que viuen al nostre voltant doncs, poden marxar pràcticament a la tarda cap a casa i les molèsties per ells són mínimes el nostre centre el que ens permet una mica és aquesta cirurgia una mica puntera, no? Eh, hem dit que necessitàvem tecnologia, necessitàvem mitjans, un d'ells és la cirurgia endoscòpica, en la que som pioners, però l'altre és, per exemple, el làser. Avui estrenarem un uh, Blue Láser, que és un láser molt específic per, per lesions especialment sangrants, com són els, els glòmus timpànics, i la veritat és que això és una cosa que podem fer en centres bondes com el clínic.